igual que ho havia fet dos segons abans, es va quedar perplantat al costat de la porta mig oberta i va començar a parlar. No em va mirar ni una sola vegada mentre parlava, però millor, perquè jo tampoc me'l mirava. No sabràs què et toca ciències fins al primer dia de classe, però tant de bo et toqui el senyor Karen. Abans era primària. Tocava una tuba gegant a classe. Era un burbardí per haver-hi tu, va dir la Charlotte. Era una tuba, per aplicar el Julián tancant la porta. Tio, deixa d'entrar perquè ho vegi, li va dir el Jacobil apartant-lo per poder obrir la porta. Passa, si vols, va dir el Julián. Era el primer cop que em mirava. Jo vaig arronsar les espatlles i vaig anar cap a la porta. El Julián va sortir del pas ràpidament, com si tingués por que el toqués sense voler passar pel seu costat. No hi ha gaire cosa a veure, va dir el Julián entrant darrere meu. Va començar a assenyalar tot de coses que hi havia per l'habitació. Això és la incubadora, aquesta cosa negra tan gran és la pissarra. Això són les taules, això són cadires, això són els llocs de bunce, això és una merdeta de pòster de ciències, això és guix, això és l'esborrador. Estic segura que ja sap el que és un esborrador, va dir la Charlotte amb un to que em va recordar la meva germana, la Via. I jo què sé si ho sap on ho sap, va respondre el Julián. El senyor Colet va dir que no havia anat mai a escola. A que sí que saps el que és un esborrador? Em va preguntar la Charlotte. Reconec que m'estava posant tan nerviós que no sabia què dir ni què fer, a part de mirar a terra. Ei, saps parlar? Va preguntar el Jacobí. Sí, vaig fer amb el cap. Encara no els havia mirat a la cara. Gràcies. No.